Stop, Chino. Aguantar. Ja tenim la finala de l'absolut masculí. Finala de l'absolut masculí. Nàutic Flix, Xino Xano de Deltebre, Cambrils i Xons Empúria Brava. Ja a punt de fer les 4 embarcacions, la primera sí aboga per a les 4 embarcacions d'un total de 6 boies. Primer encreuament, Xino Xano de Deltebre i Nàutic Flix, molt igualat, seguits de Xons Empúria Brava i Cambrils. Madre mía, está levantando olas. Dios, qué barbaridad. Segona boia ja per a Flix, segona boia per Xino Xano, segona sí aboga per Cambrils i segona sí aboga per Xons. Les 4 embarcacions molt igualades. Tenga les 2 primeres embarcacions Flix, Xino Xano, Cambrils i Empúria Brava, tots en un mocador. Aquesta final serà molt disputada. I ja tenim a punt de fer el tercer gir per a Club Nàutic Flix, tercera boia per Xino Xano de Deltebre, tercera sí aboga per a Xons i tercera boia per Cambrils. I en uns moments ens tornem a creuar a la línia d'arribada, molt ajustat, continua aquesta final entre Flix i Xino Xano. Saps la penúltima! Pocs metres per a fer la quarta boia. Veiem el Nàutic Flix ja comença a enfilar a la quarta sí aboga. En aquests moments Nàutic Flix fent la boia i ja Xino Xano encarant la seva boia molt ajustats amb Xons i Cambrils. Sí, han agafat més oberta ara. Sí, han entrat més oberts i ja s'han solitat. Igualment se'n va. Bueno, no tant, Els de Flix juguen a casa. Sí, mira.
creuant la línia del mig del riu, la línia d'arribada, seguit de Chons i Chino Chano i molt a prop de Cambrils. Som fills d'una terra tenaç que no es doblega ni rendeix com un xiprer. Venga, espera. Recordarem els que han marxat i ens unirem en el seu cant com una veu al llarg dels segles. Y ya cinquena y penúltima sí aboga para Nautic Fleece. Cinquena boya para Nautic Fleece. Y hacen la cinquena boya Chons, Empúria Brava, Cambrils y Deltebre. Penúltim pas per línia d'arribada, penúltim pas per línia d'arribada del Nautic Fleece. Continua en primera posició. Nautic Fleece, primera posició, creuant la línia d'arribada i afrontant ja l'últim gir a les boies. Chons, Empúria Brava, segona posició i molt ajustats Cambrils i Chino Chano de Deltebre. Última boia ja per Club Nautic Fleece. Última boia per Chino Chano per Chons, Empúria Brava i Chino Chano i Cambrils també fent l'últim gir. Club Nautic Fleece ja afrontant els últims metres. Club Nautic Fleece ja afrontant els últims 100 metres d'aquesta final absolut masculí. Tenim el Nautic Fleece, tenim les últimes paraules d'aquest equip del Nautic Fleece que continua al capdavant de la classificació. Nautic Fleece, primera posició pels nois de Fleece, segons Chons, Empúria Brava i molt ajustada. Tercera i quarta posició molt ajustada entre Chino Chano de Deltebre i Cambrils. Nautic Fleece es posa líder a la